Més de 50 ballarins professionals han participat aquest dilluns en el primer taller professional del Deltebre Dansa. Ha anat a càrrec de la reconeguda Lali Aiguader. El director del festival, Roberto Olivan, destacava el prestigi d'Aiguader. Ella és una dels reclams més importants del festival, ja que la seva manera de treballar és com molt més suau, té aquesta dolçor de la dansa contemporània que inclús molts d'artistes de circ estan buscant. Olivan remarcava que els alumnes adquireixen nous coneixements de la dansa contemporània, noves tendències que poden aplicar a les seves creacions. Ve donada per professors d'altíssim renom, de molt de prestigi, on estan compartint o aportant a tots aquests participants coneixements molt avançats de lo que és la tècnica de dansa contemporània avui en dia. Més enllà dels tallers professionals, també s'organitzen tallers d'iniciació per a tot tipus de públic. Que és la manera en què també la gent que tingui la curiositat o vulgui conèixer de primera mà i físicament en la seva pròpia pell el que és la dansa, tenim cursos que per la pàgina web del deltebredansa.com se poden apuntar a cursos de dansa contemporània, de Bollywood, tenim de breakdance, inclús de danses africanes. Tot això és gratuït, només cal apuntar-se a la pàgina web. Més enllà dels tallers, cada nit el Deltebre Dansa ofereix espectacles de dansa i circ. Aquest dilluns, el torn és per Momo Music, Circus i l'espectacle Flow Papagayo a partir de les 9:30 a la carpa del festival.